Molt valent, molt. Vosaltres a nosaltres ens heu pagat, És el futur de la vostra consciència tranquil·la. El futur dels vostres fills. Els hi podeu dir als vostres fills. Jo ets futur. No. Estem pel futur dels nostres fills. Valiente, que soy muy valiente. No os da vergüenza. Podéis iros si queréis, No tengo vergüenza. No te van a enseñar las armas, podéis iros, No tengo No las vas a meter en medio para que no se atropellen. ¡Sin vergüenza! Venga. Venga. A la merda. Ja se'n va! Adéu, home, adéu! Adéu, gallina, adéu! A la merda! Adéu! Adéu! Per mai més! Fascistes de merda! Passi bé! Bueno, ja ho heu vist. Quins 20 cotxes aquí.
han rebentat tot, a mi m'han fotut 3 cops de porra, un al ronyó i 2 a la cama. El mòbil pensava que anava per terra, perquè li han fotut una M'han fotut mal. Escolta, Què? em veu un quadre de 20 i se me'n vol venir aquesta pensa. Bé, ara mateix estem aquí a Vilalba, vale? Bueno, a Canadà Park, i aquest és el panorama. Ja venen a per nosaltres. Aquí està el meu cotxe, intentarem que no entrin. Sou el pitjor del món. No provoquem. Entri un i reculli el que vulgui. Forres i escuts fora, i cascos fora. Vinga, fora d'aquí! Vergonya! Vergonya! Home! Vinga! Fins a